entitat bancària, un CAP, una farmàcia, són serveis bàsics i essencials que crec que no podem deixar els pobles desproveïts d'aquesta mena de serveis. I també és maco. I el tracte aquí també veig que és molt diferent a una gran ciutat. Aquí la gent et coneixen, els coneixes, et parlen d'ells, dels seus problemes, de les seves inquietuds, i no només parles de temes sanitaris, t'expliquen moltes altres coses que també fa que la nostra feina sigui molt, molt maca i agraïda. Són paraules de la farmacèutica de Castellfollit de la Roca. La Susana Colomer s'ha fet càrrec d'aquest servei després que fa un any es tanqués la farmàcia del municipi. Fins ara hi havia la farmaciola que portava la Núria Bel, farmacèutica de la Canya. Ara el poble tanca el cicle i torna a haver-hi aquest servei essencial al municipi. Hola, què tal? Bona tarda, benvinguts a les notícies. Aquest dimarts parlarem també de les preses. I és que l'Ajuntament preveu la creació d'una comunitat energètica al polígon que podria beneficiar les empreses, però també a comerços i veïns. I la 12a edició de la Fira Orígens comptarà amb una 60ena de productors. Se celebrarà el proper cap de setmana a Olot. Enguany, coincidint amb el nomenament de Catalunya com a regió mundial de la gastronomia, el certamen se centrarà a les receptes de cuina tradicional. I en esports, la Unió Esportiva Olot vol tenir veu i vot a la Reial Federació Espanyola de Futbol. Per això es presenta per representar els equips catalans no professionals a les assemblees i defensar una federació muntada d'acord amb les llicències de cada comunitat. Castellfollit tanca el cicle i reobre la farmàcia un any després. Fa pocs dies, la farmacèutica Susana Colomer s'ha fet càrrec d'aquest servei bàsic al poble. Ho fa després d'un any de tràmits i per poder agafar la llicència. Amb l'obertura de la farmàcia s'ha tancat el servei de farmaciola que durant mig any ha donat servei al poble. Fa més o menys un any a Castellfollit es tancava l'única farmàcia que tenien. Després l'Ajuntament va fer mans i mànigues per poder recuperar el servei, ni que fos per uns dies a la setmana. Ho van aconseguir el mes d'abril d'aquest any a través d'un sistema de farmaciola, gràcies a un acord amb la Generalitat. Fins ara, la Núria Bel, farmacèutica de la Canya, ha estat donant aquest servei al poble. Fins fa ben pocs dies, de fet, quan la farmacèutica Susana Colomer ha agafat la llicència i ha reobert la farmàcia de Castellfollit. Una entitat bancària, un CAP, una farmàcia, són serveis bàsics i essencials que crec que no podem deixar els pobles desproveïts d'aquesta mena de serveis. I també és maco. I el tracte aquí també veig que és molt diferent a una gran ciutat. Aquí la gent et coneixen, els coneixes, et parlen d'ells, dels seus problemes, de les seves inquietuds, i no només parles de temes sanitaris, t'expliquen moltes altres coses que també fa que la nostra feina sigui molt, molt maca i agraïda. La Susana és llicenciada en farmàcia, però mai havia treballat concretament d'això. Va saber que podia aprofitar aquesta oportunitat gràcies a saber que la Susana Terrés, a qui coneixia de l'època d'estudiant i antiga propietària de la farmàcia, es volia deixar el negoci. Com ha estat, però, tot aquest camí d'un any per poder reobrir la farmàcia de Castellfollit? No ha estat fàcil, bé, de part de tot el procés de compra-venta de la llicència de farmàcia, perquè el que compres tu és la llicència de farmàcia, hi ha tot el procés del local. Per exemple, el local aquest, la llicència d'activitats estava donada de baixa. S'ha hagut de tornar a parlar amb el Sigma, donar d'alta una altra vegada la llicència d'activitats del local. Després són tràmits a nivell del Col·legi de Farmacèutics per donar-te tu d'alta de col·legiada, farmacèutica titular, donar de baixa l'anterior, i llavors un cop aquí treure caducats, gestionar estoc, tornar a comprar aprovisionament de la farmàcia. Bé, tant és un tema, i després també inspecció, com que la farmàcia estava tancada, hi ha hagut un procés de sanitat, reobertura per part de sanitat de lo que és la farmàcia. Per tant, ha estat un procés que ha durat uns quants mesos. La Susana com a propietària i la Marina Pararols com a treballadora, pràcticament ja es podria dir que són dues castellfollitenques més. A les dues els hi encanta el tracte amb les persones i els veïns del poble ho agraeixen. Amb elles es tanca un cercle i per fi el poble ha tornat definitivament a la normalitat en aquest sentit. I no marxem de Castellfollit perquè substituirà la principal canonada d'aigua del poble. Des de l'Ajuntament asseguren que en els darrers mesos han aconseguit reduir moltes fuites. En els darrers 4 anys, Castellfollit ha invertit una mica més de 120.000 euros en millores a la xarxa d'aigua. A Castellfollit de la Roca han invertit durant els darrers 4 anys entre 120.000 i 130.000 euros en millores a la xarxa d'aigua. L'alcalde Miquel Reverter assegura que en els darrers mesos han reduït les fuites que hi havia al poble i esperen seguir substituint canonades per tenir una xarxa d'aigua més eficient, en part gràcies a una subvenció del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya. Amb què substituïm la canonada principal, que són 600 metres de fibrociment que canvien, que serà una tuberia nova, la tuberia principal, i això ajudarà també molt a reduir doncs, possibles pèrdues que hi hagi
i de cares a l'any 25 hi ha aquests 300 i escaig de mil d'euros que l'ACA per primera vegada i amb l'anterior govern doncs ens ha concedit a Castellfollit per fer obres de millora i anar retirant el fibrociment mica en mica amb actuacions concretes al barri Vell i a la plaça Major. Fa uns mesos l'Ajuntament va aprovar una ordenança per controlar i sancionar consums indeguts d'aigua. Aquesta ordenança hi és, perquè l'ACA una mica t'ha obligat a aprovar-la, però esperem no haver-la de fer servir perquè la gent tingui la prou consciència de que la sequera ara hi és, però segurament ha vingut per quedar-se. Des de l'Ajuntament diuen que els veïns de Castellfollit estan conscienciats amb el problema de la sequera i que per això l'ordenança té poca utilitat. Pel que s'hi ha servit, però, ha estat per reduir la sanció que Castellfollit, igual que molts altres pobles catalans, va rebre per part de l'Agència Catalana de l'Aigua. I l'Ajuntament de les Preses preveu la creació d'una comunitat energètica al polígon que podria beneficiar les empreses, però també a comerços i veïns. La senyalització i seguretat amb càmeres de vigilància serà, però, una de les pròximes accions acordades pels empresaris que conformen la PEU. Fa una mica més d'un any es va crear l'àrea de promoció econòmica urbana de les Preses, un dels primers a peu que s'han fet arreu de Catalunya. Segons l'Ajuntament presenc, la peu funciona i avança bé, i l'alcalde Albert Danés assegura que entre els empresaris hi ha bona entesa. També diu que ben aviat es començaran a implementar noves accions acordades entre els diferents agents. Un dels dos projectes doncs, que ja anàvem molt vinculats amb la peu és tema de senyalització i seguretat en càmeres de videovigilància, que els tenim a sobre la taula i estem a punt ja d'executar-lo. Estem esperant doncs, l'assemblea que serà el novembre per acabar d'exposar a tots els empresaris doncs, com serà el funcionament i quines novetats posarem. L'altre gran objectiu, segons el consistori, és crear una comunitat energètica al polígon de les Preses. Assegura que la Diputació de Girona ja n'ha fet un estudi al respecte. Crec que és una cosa molt interessant de mancomunar doncs, l'energia perquè tothom se'n pugui beneficiar i, a més, doncs, a veure si els sobrants, a més d'aquesta energia, sobretot de cap de setmanes, perquè tenim un polígon que és molt de dilluns a divendres, doncs aquests sobrants que podem tenir d'energia, si se'n poden beneficiar comerços o habitatges del municipi. Des de l'Ajuntament de les Preses diuen que pròximament s'aniran incorporant millores pel polígon i que aquestes no suposaran un cost important per a les empreses. I la 12a edició de la Fira Orígens d'Olot comptarà amb una seixantena de productors. Enguany, coincidint amb el nomenament de Catalunya com a regió mundial de la gastronomia, el certamen se centrarà en les receptes de cuina tradicionals. Comptarà amb noms de renom com Clara, Martina i Carlota Puigverd, Joan i Adrià Junca o Marc Ribas. Orígens també tindrà l'habitual aula de cuina i l'aula de tast. Tot plegat al recinte firal els dies 23 i 24 de novembre. La cuina catalana serà l'eix central de la Fira Orígens 2024. És la 12a edició d'un certamen gastronòmic ja consolidat i on ja hi han passat gairebé 300 productors en tots aquests anys. La temàtica d'enguany no és casualitat, ja que el 2025 Catalunya serà la regió mundial de la gastronomia, una denominació que té com a finalitat promoure aquelles regions que contribueixen activament a la millora de la qualitat de vida. Orígens comptarà amb una seixantena d'expositors i amb diferents espais ja característics com l'aula de cuina o l'aula de tast. Parlem d'una seixantena d'expositors, d'aquests un 35% són de cultiu o de producció ecològica, és una aposta històrica d'Orígens, mantenim el percentatge, per tant aquesta és una dada qualitativa que no menor. Parlem d'un 25% llarg de nous productors. A la Fira Orígens 2024 hi haurà cuiners i cuineres de renom com Clara, Martina i Carlota Puigverd, del restaurant Les Cols, Joan i Adrià Junca, de Cal Enric, o Quim Caselles, del restaurant Casa Mar de Llafranc. Tots ells estaran a l'aula de cuina i pel que fa a l'aula de tast es faran degustacions de diversos productors, com formatges, pans i diferents begudes. També hi haurà espai pel tercer concurs nacional de botifarra catalana. Continua sent una plataforma de promoció de la gastronomia local, amb cuiners, amb cuineres, amb productes també del territori. I per tant, mantenim aquesta doble mirada més de país, amb productors d'arreu i amb mirada doncs, de tot Catalunya. L'horari de la Fira Origen serà de 10 del matí a 9 del vespre el dissabte vinent i de 10 a 8 del vespre el diumenge vinent. L'aula de tast té un cost d'un euro i tota la mostra serà al recinte firal d'Olot. I ara
és el moment de fer una pausa. A la tornada parlarem de teatre. Ho farem del Petit, el Festival Internacional d'Arts per la Primera Infància. Enguany celebra 20 anys portant a Olot dos espectacles de dansa pel públic més menut. En parlem de seguida. Fins ara. La Unió Esportiva Olot vol tenir veu i vot a la Reial Federació Espanyola de Futbol. Per això es presenta per representar els equips catalans no professionals a les assemblees i defensar una federació muntada d'acord amb les llicències de cada comunitat. L'Olot hi vol dir la seva. Des de fa temps que el club defensa la postura de tenir una federació espanyola organitzada a través de les llicències. L'Olot es presenta juntament amb equips com el Nàstic de Tarragona, de Primera Federació, el Cornellà de Segona Federació i el Sant Cristóbal, de Tercera, per a poder representar i defensar els interessos dels clubs catalans no professionals a l'Assemblea General de la Reial Federació Espanyola de Futbol. Un dels objectius principals és el de defensar que el talent català pugui tenir més projecció en el futbol espanyol. Des de fa temps, el club olotí ha tingut clara la seva posició respecte a aquesta organització. El president de la Unió Esportiva Olot, Joan Agustí, explica per què es presenten a aquestes eleccions que tindran lloc el pròxim 25 de novembre. Reclamar una major representació del futbol no professional català a l'Assemblea de la Federació ens correspon per nombre de llicències. I la segona, com a molt bàsic, per defensar els drets dels futbolistes i de les llicències que hi ha sota la responsabilitat de les persones que ens dediquem a dirigir clubs catalans. És a dir, nosaltres ho centrem en la tercera divisió i és molt fàcil de dir. Per número de llicències, a Catalunya hi hauria d'haver-hi 3 grups de tercera divisió, el qual vol dir que n'hi haurien d'haver-hi menys de les altres federacions. Per tant, aquestes dues raons tan senzilles mai s'han defensat i nosaltres volem defensar-les, volem donar-hi veu i volem donar la cara. Agustí demana als clubs catalans no professionals el seu suport per poder tirar endavant aquest projecte que, tal com diu, només vol defensar els clubs catalans i els seus jugadors dins la federació estatal. Pensem que hem de ser l'Olot i el Nàstic perquè els altres clubs ja hi han estat, no han dit mai res i no han variat mai les seves posicions de les posicions del president de la Federació Catalana de Futbol, que pensem que no ha defensat els interessos dels futbolistes i dels clubs catalans. Per donar a conèixer el projecte amb el qual es presenten a les eleccions de la Real Federació Espanyola de Futbol, han organitzat una roda de premsa aquest dijous a l'estadi municipal, on ampliaran més detalls que donarem a conèixer a través de Ràdio Olot i Olot Televisió. I el garrotxí Ferran Ruiz debut a Primera Divisió amb la camiseta del Girona. L'exfutbolista de la Pedrera del Real Madrid va entrar al minut 73 per Yangel Herrera en la victòria del Girona al camp del Getafe per 0-1. Va ser l'estrena del lateral a la màxima divisió espanyola. Amb tantes lesions, Mitchell, tècnic del Girona, s'ha vist obligat en els últims partits a convocar jugadors del filial i del juvenil. Ferran Ruiz, de 21 anys, ha arribat a Girona aquesta temporada procedent del Real Madrid. I Blanca Codony i Hugo González brillen en el 30è trofeu memorial Raúl Ramos. El Club Natació Olot va reunir uns 350 nedadors d'arreu de Catalunya en una edició especial d'aquest trofeu. Segons la presidenta del club, Gemma Soy, la presència de tot un campió del món, com Hugo González, avala la bona feina de formació feta durant els últims anys. Blanca Codony i Hugo González. Aquests són els dos noms propis que han brillat amb força aquest dissabte en el 30è trofeu memorial Raúl Ramos. El Club Natació Olot ha estat l'anfitrió de la primera prova del circuit Girosona de natació i el cert és que el dia no va decebre els 350 nedadors i nedadores que hi van participar. Un dels grans al·licients d'aquest dissabte va ser la participació d'Hugo González. El campió del món i finalista d'aquests Jocs Olímpics de París va centrar bona part de les mirades tant dels esportistes com del públic. Bueno, es la primera vez que estoy aquí, pero mucho ambiente, la gente muy amistosa, buen ambiente de competición, así que bueno, pasándolo muy bien ahora. Sí, la verdad es que venía sin expectativas, es la primera vez que estoy en Olot, la primera vez que en general compito por Cataluña tantas veces, pues en general, porque yo antes estaba en Madrid, así que muy bien, muy buen ambiente. Una participació, la d'Hugo González, que va suposar un gran privilegi per al Club Natació Olot. Segons la seva presidenta, Gemma Soy, la presència de tot un campió del món ha evidenciat la bona feina de formació que ha dut a terme el club durant les darreres temporades. Als seus 17 anys ja va fer la seva primera Olimpiada, val? A Rio de Janeiro, porta ja 3 Olimpiades, a Tòquio i ara a París. A París va ser finalista, però és que fa 3 mesos que ha estat campió del món a Doha.
Per tant, és un nedador molt important, però que està nedant al costat de nedadores internacionals també nostres molt importants, una Berta Colomer de Club Natació Olot, una Júlia Coll, que han estat totes dues internacionals, i molts nedadors medallistes nacionals d'aquests clubs de Girosona. Per tant, ha donat una categoria a la competició molt, molt rellevant. El 30è trofeu memorial Raül Ramos va deixar excel·lents actuacions per part de les nedadores del Club Natació Olot. Noms com Júlia Coll, Berta Santos o Anna Vegas van ressaltar sobre la piscina de competició del club, però sobretot el de Blanca Codony. La garrotxina, encara en edat infantil, es va convertir en la gran guanyadora absoluta de la competició. Fa 8 anys que un participant del Club Natació Olot no guanyava el torneig. Va ser l'any 2016 amb les victòries d'Òscar Saura i Lídia Huete. El Festival El Petit celebra 20 anys portant a Olot dos espectacles de dansa pel públic més menut. El Teatre Principal d'Olot acollirà aquest dissabte i diumenge la fabulosa història de Basarcus, de la companyia francesa Lamento, i Tanit, de la també francesa Akentrepot. Aquesta 20a edició del Petit comptarà amb més de 100 funcions en 13 ciutats diferents. El Festival El Petit celebra 20 anys d'història, apropant les arts en viu a la primera infància i reivindicant la importància de viure experiències artístiques en els primers anys de vida. Ho faran més de 100 funcions, repartides entre 13 espectacles, 7 tallers i 8 espais de trobada artística per a infants de 0 a 5 anys i les seves famílies a 13 ciutats diferents, entre elles Barcelona, Madrid, Sabadell, Lleida, Sant Llorenç, Des Cardassar, a Mallorca, Granollers i Olot. A la capital garrotxina s'hi representaran dues funcions de dansa de dues companyies franceses per a infants de fins a 5 anys. Aquest divendres la sessió serà només per a les escoles i el dissabte i diumenge s'oferiran per a tots els públics. Una que és la companyia Lamento, que és una companyia de circ que ens presenten la fabulosa història de Basarcus, i aquesta està adreçada a famílies i nens i nenes a partir de 3 anys. I l'altra proposta que tenim és de la companyia AK Entrepot, que ja l'havíem portat al teatre deu fer un parell d'anys, també dintre del Festival El Petit, i que està adreçat a nens i nenes a partir de 2 anys. Dura 30 minuts i és una estrena. Tenim la sort de poder estrenar un espectacle internacional. Les entrades es poden adquirir per separat a 7 euros cadascuna i també es pot comprar el paquet El Petit, que inclou tots dos espectacles per 11 euros a través del web d'Olot Cultura. Informatiu d'avui, un informatiu on us hem explicat que Castellfollit de la Roca tanca el cercle i reobre la farmàcia un any després. Fa pocs dies, la farmacèutica Susana Colomer s'ha fet càrrec d'aquest servei bàsic al poble. I també us hem explicat que l'Ajuntament de les Preses preveu la creació d'una comunitat energètica al polígon que podria beneficiar les empreses, però també a comerços i veïns. I la 12a edició de la Fira Orígens comptarà amb una 60a de productors. Se celebrarà el proper cap de setmana a Olot. Enguany, coincidint amb el nomenament de Catalunya com a la regió mundial de la gastronomia, el certamen se centrarà en les receptes de cuina tradicional. I la Unió Esportiva Olot vol tenir veu i vot a la Reial Federació Espanyola de Futbol. Per això es presenta per representar els equips catalans no professionals a les assemblees i defensar una federació muntada d'acord amb les llicències de cada comunitat. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Tot seguit, després de la previsió del temps, us deixem amb l'El Dia Comarques de Girona en la seva edició migdia, amb un repàs de les notícies més destacades de la demarcació. Nosaltres tornem a les 8. Que vagi bé. Adéu-siau.